que va ser un procés bastant llarg i farragós, perquè bueno, era un projecte que nosaltres l'havíem començat ja feia uns anys, tenim uns quants temes, però en aquest sentit mai ens havíem posat seriosament a gravar-los. Llavors el tema és que vam entrar a l'estudi i encara teníem força feina per fer, que havíem de decidir estructures, alguns arranjaments, fins i tot alguna melodia. Doncs el que ens va passar, ens vam trobar, és que bueno, vam anar a gravar a Pinkerland, que és a l'estudi dels Pinkertons, amb el Christian Rey, que ens produïa. Ens vam trobar que, conforme anàvem gravant, ens vam donar en compte que havíem de reajustar coses, no acabàvem d'estar segurs, i bueno, vam tenir bastants dubtes. I el tema és que, clar, entre que treballàvem i coincidir era complicat, doncs es va anar dilatant una mica el procés. I al final vam estar ben bé 2 anys i mig a l'estudi, acabant de gravar les pistes, acabant de tancar els temes, i bueno, finalment ja vam decidir fer el carpetazo final i vam anar a mesclar-ho amb el Santos Berroca a la Blind Records, i allà va ser on vam acabar de tancar el disc. I bueno, finalment, encara que ha sigut llarg i ha sigut farragós, el resultat doncs ha sigut molt positiu i estem molt contents en aquest sentit. Bueno, el llançament del disc, com comentava, doncs va ser també un punt a treballar, perquè no teníem cap discogràfica darrere que ens recolzés, i llavors vam haver de com d'autoproduir-nos. El tema és que vam buscar una agència de premsa i en certa manera doncs una discogràfica que ens ajudés, encara que fos pagant, i bueno, al final la relació amb aquesta gent ens ha portat a fitxar per ells ja de forma formal, però bueno, en el seu moment vam acabar fent un plàning de llançament, un plàning de premsa perquè d'alguna manera hi hagués repercussió amb el llançament. Llavors al final el 4 de novembre vam fer llançament, que ens vam ajudar a Dunbar Kami per poder-lo finançar també, on va participar doncs familiars, amics i algun seguidor que hi hagués doncs que volgués participar, i venent el disc anticipadament, i bueno, amb això vam poder finançar el llançament. Després, en paral·lel, vam programar un concert de presentació a Sidecar, que el dia 1 de desembre el vam fer, i també bueno, va ser un èxit. Vam aconseguir plenar la sala, va venir gent de premsa i tal, i, bueno, i en aquest sentit va haver-hi molt bona acollida, o sigui que estem molt contents. Bueno, jo la música en realitat suposo que estic des que vaig néixer, perquè el meu pare era músic, compositor, artista en general, tal, i bueno, ell tocava el piano, estava tot el dia amb música a casa, fent composicions, sentíem el que havia fet, i després ma germana també doncs estudiava clàssic i tal, piano, i doncs, com que des de ben petitó doncs ho hem amat. Després sí que jo no vaig començar a tocar ni vaig agafar cap instrument fins ben entrada a l'adolescència, i va ser arran de veure el Jimi Hendrix a Woodstock, el vaig veure un dia a la tele i em vaig quedar al·lucinat. Vaig dir, ostres, això és el que vull fer. I res, vaig agafar la guitarra i vaig començar autodidacta. I llavors fins als 23, que vaig entrar aquí, que llavors ja amb el primer show vaig anar al taller de músics bueno, per començar a estudiar formalment. I allà, bueno, bàsicament fem jazz i tal. I bueno, d'influències, doncs ja ho he dit, Hendrix va ser a nivell de guitarra la número 1, però després bueno, molta música dels 60, Zappa, Velvet Underground, el Bowie. Després ja vaig començar a ampliar els 70, 80, tots els estils, Smith, el que sigui, fins i tot l'electrònica, escolto, tinc un matxembrat bastant ampli. I després pel taller doncs, també molt de jazz, molt de blues, també bastant Albert King, B.B. King, Freddie King, tots aquests, el Clapton. Però en aquest sentit doncs, tinc com un ventall bastant ampli d'influència. Bueno, ara vam fer el concert de presentació, com deia, després vam fer un concurs, el Bala Perduda, que no vam arribar a guanyar, però bueno, vam quedar bastant bé. I ara, a curt plaç, hem fitxat per Ventilador Music, que bueno, això ens ajuda, perquè tenim una discogràfica, encara que no sigui gran darrere, doncs sempre ajuda. I ara tenim previst anar a tocar BTV al programa FIR, que bueno, és una actuació en directe, amb entrevista i tal. I encara no tenim les dates confirmades i tal, però la idea és fer una mini gira, encara que sigui a nivell més territorial aquí a Catalunya, però bueno, també amb intenció d'anar fora i començar a fer una miqueta el nom aquí dintre de tot Espanya. I la intenció seria arribar a entrar als festivals, doncs, Cruïlles, companies, i bueno, ja aspirant més a dalt, doncs un Primavera o el que fos,
evidentment aquest any ja no, perquè estan els cartells tancats i ja no arribem a temps. Potser arribarem a festivals menors, no ho sé. Però bueno, la idea seria fer un 2017 bastant fort, de que anem sonant, i amb una mica de sort doncs, pel 18 doncs, entrar en alguns d'aquests cartells, que seria l'objectiu. Right before her eyes, this day when we were crystallized.